Avui a la baixa, com podeu veure, hem tornat a segar com antigament ho fèiem, amb la bisti, la màquina, hem tirat a garbatjar. Som un grup d'amics que hem pensat que el que feien els nostres predins era una cosa, una tradició, una feina que feien i que l'havien de conservar. Hem comprat totes aquestes eines, la màquina, hem comprat el mul no perquè ja el teníem, més normal, però hem pensat preparar igual, tornar a batre i tornar a segar per llavors poder batre. Aquesta era una cosa que som un grup d'amics, com ja he dit antes, que estan molt interessats, que m'agrada molt tornar a recuperar les nostres feines. I bueno, aquest ha estat el començament, avui aquí a dins Sant Afonso. Ens hem reunit avui i hem començat a segar. Hem mirat de què pot sortir el millor possible. Estàvem un poc desentrenats, qualcú no ho havíem vist mai, i ho hem començat a fer avui. Ara carregarem el carro de garbatjar, farem un viatge de garbes, i llavors haurem de tornar a venir a cercar un altre perquè en tindrem un parell de viatges per dur, i llavors batrem per d'aquí una setmana, això, que veurem ben com ens surt. Això ho hem fet exactament igual. Ho hem fet exactament igual perquè l'únic que hem vertat són nosaltres, perquè les eines són les mateixes, el mul és el mateix, no és el mateix de fa 40 anys, però és de la mateixa raça, feien el mateix i hem procurat fer-ho exactament igual. La feina per tu no m'haurà sortit tan net i tan curiosa com feien antes, però ho hem intentat, almenys. Jo volia, ja que som aquí, sobretot donar les gràcies a tots aquests companys meus que m'han vingut a ajudar avui, a tota la gent que esperava que li havien comentat i han vingut a veure-nos, els que no han pogut venir i l'any que ve ho repetirem, ho anirem fent cada any i procurarem ser més de cada vegada i recuperar això, totes aquestes coses nostres. Antofolina, Francina van a cor. Antofolina, Francina van a cor. A ballar en xeremies i fabiol.
dragons treuen fort. Surten els gegants i tota alegria peguen bord. Els dimonis fan fum i els dragons treuen fort. Han reviscut el gegant que l'atrevim. Han reviscut el gegant que l'atrevim. A Barcelona hi quedaren els previms. Ja no hi haurà sarau, processons i festa ni ciutat. Sense els nostres gegants, vam-hi tots a ballar. Ja no hi haurà sarau, processons ni festa ni ciutat. Sense els nostres gegants, vam-hi tots a ballar. Anem a la plaça que avui és festa gran. Anem a la plaça que avui és festa gran. I en Jeremies ja venen el gegant. Sonen tamborinos, castanyetes i tambors. Ja se senten els balls i els corets ja fan tron. Sonen tamborinos, castanyetes i tambors. Ja se senten els balls i els corets ja fan tron. A Gilvià batien en trot i en barres. Hi havia un parell de barres, un parell de classes de barra per batre. No eren totes iguals ni era tot com això. Un través al mig, una roda a cada cap d'aquest través i a cada cap de la barra un carretó i una vista que voltava així, l'altra així, i batien així. I això era el que se feia. La seva era, a principi de juny solien batre les faves, que era per tot, perquè les faves se sellaven en abril, l'últim d'abril, principi de maig. Feien les garbes, tiraven les faves, destapaven un pot cera i feien les batures de les faves. I llavors acabaven de segar. Quan havien acabat de segar i feien garbes de per tot, llavors destapaven cera de per tot i posaven trastos allà damunt i anar a batre. I batia quasi tot el mes de juliol. Cada dia estàvem enginxats, cada dia. Traginar pa cap a la païssa i llavors traginar gra cap a les cases i tot això, feien tot aquest. I hi havia que en vez de batre en barra, batien de trot, les vistes com ara va aquest cavall, un trotot així i un carretó darrere. Els casolans ho solien fer així. Bueno, feia molt d'anys, era una feina que la feien els nostres predins i feia molt d'anys que Calvià no se batia ja amb una visti. I, bueno, hem pensat en uns quants companys de tornar a recobrar aquestes tradicions guapes i nostres. Avui hem hagut d'esperar un dia per batre, com podeu veure damunt ceren, d'esperar que sigui el sol calent, perquè per separar el gra de la paia, preparar tots els ormetjos que veus, que ja no ha estat molt fàcil, perquè ja feia molt d'any que no rodaven i molts s'havien perduts, i a la fi ho hem aconseguit. Avui hem aconseguit això i ens hem posat en marxa. Ara veurem ben com ens sortirà. Ara cada any jo confio en la gent jo confio en els que venen darrere i que sí, que cada any almenys ho facem un dia. Crec que ho hem de fer. M'agrada, perquè jo, això és el que diu, que no ho havia vist mai i m'ha sorprès. O sigui, m'han dit vine a batre i no sabia ni què punyetera era. I ho trobo entretengut. I així els padrins, que feien que no ho feien, que no ho veien, doncs també hi són, també ho veuen. El que passa és que aquí cadascú diu la seva manera de fer-ho, però està bo. I hauríem de fer cada any per les festes. Quan jo feia feina en bon mort d'edat, llavors que fa 50 anys i 60 que són morts. I aquests homes, quan que llavors no cobraven retiro, havien de fer feina fins que s'aguantaven. I aquests homes pues, cantaven tota classe de cançons. Cantaven, t'he dit jo, si no fos per el carretó que va darrere, no hi hauria cap someri que batés un cabell. Perquè un temps batien, jo ja no ho he conegut, fa 100 i pico d'anys. Els carretons no s'usaven. A l'exposició tenien una guarda d'egos i agafaven 7 o 8 o 10 egos
i els feien batre sense carretó de Montsera i que pelaven igual. O sigui que era una cosa que tot ha vengut evolucionant. Com ara també, llavors ja va venir la màquina de batre, sellaves, venia a sellar i venia a sellar, allò, traginava i ja per la màquina de batre. I llavors, ja després de la màquina de batre, pues ja ha vengut la cossetxadora i ja bat i sella i ho fa tot. I ja per amor d'això, que ara la gent jove vulgui veure això, és una evolució que va bé, que la gent jove vegi de la manera que nosaltres treballàvem, perquè era una feina que era pesada, m'entens? Era una feina que i cantaven tota classe de cançons, fins n'hi havia que cantaven cubanes i tot. Som un talent, no sé què, no?